Una altra cosa obligada és provar un guisat, ostres. Ja venim de provar la brasa i els guisats és una cosa molt característica de cada lloc, perquè una mica cada cuina es fa a la seva manera. Fota molt bona pinta, molt bona olor, la salsa es veu estupenda. Molt bona, molt bona, molt bona. Molt ben guisada, que és la part clau d'aquest plat. En aquest guisat, per mi, l'important és que la carn se s'enganxi bé de l'os, però tampoc quedi l'os per una banda i la carn per l'altra, sinó que te'ls trobis juntets i que tu els puguis separar amb facilitat per després fer el mateix que hem fet abans, agafar l'os, anar-lo rellepant tot i que quedi net. A vegades costa trobar el punt en què aquesta part més col·laginosa es deixa anar el suficient com per menjar-te-la i no et queda allà enganxada a l'os. La salsa, la veritat que molt ben lligada. No s'aprecien verdures, cosa que a mi m'agrada, jo prefereixo que les salses siguin totalment netes, però per la resta, em sembla, un plat d'escàndol. I no sé si és un fora de carta, em sembla que ens ha dit, perquè tal com plantejava el Jordà, semblava que no en tenia sempre o que s'ho guarda per qui ell vol. O sigui que ha sigut tot un detallàs que s'ho guardés per nosaltres avui. I escandalosa. Molt bon, us ho he dit, molt bo també. La millor part d'aquests guisats, tu, els plats que tenen os. Aquest punt que vas menjant, estàs notant com els morros se't van enganxant. Una pena, estic veient a través de la pantalla, tu, no puc disfrutar com estic disfrutant jo. És com una xutxa, tu. Jo t'ho juro que és una de les coses que més m'agrada. La carn també, perquè això que la carn que hi ha al costat de l'os és la millor. Bé, i la que hi ha al voltant també és collonuda. Però al moment aquest, ens emportem les mans, que deixem forquilla i ganivet, que tornem en aquesta passant una mica més animalota, no? És com un dels moments més íntims amb la cua de bou, tu.